meva prioritat és l'enteniment de les malalties complexes. Al final, una malaltia complexa és un fenomen que apareix com de forma emergent, en el sentit de la típica frase de que una cosa és més que la suma de les seves parts. Doncs això passa amb l'organisme, passa amb la biologia i passa amb aquest tipus de malalties, no? Doncs el meu camp d'interès seria precisament això, intentar com entendre aquests principis universals o fonamentals que hi ha darrere, per una vegada que els coneixes, desenvolupar aplicacions o tecnologies que puguin explotar-los per tal d'aportar un benefici al pacient directament. Sí, hi ha una cosa que fa com bastant especial, crec, des del meu punt de vista, a l'ésser humà, és la capacitat holística que té d'integrar-ho tot. Som màquines d'integrar coses i podem integrar tot. L'estudi de la complexitat és una eina molt potent per intentar entendre tot allò que ens envolta, independentment de si parlem d'un context social, d'un context biològic o d'un context tecnològic. Veiem que hi ha patrons comuns i hi ha estructures que es repeteixen i que són d'alguna forma recursives, i que estan controlades per unes lleis fonamentals que són compartides entre tots aquests dominis. A vegades quan mirem una xarxa de transport públic, unes vies del tren, una xarxa de carreteres, doncs podem veure certs paral·lelismes entre això i el sistema circulatori, el cos humà. Llavors jo crec que si nosaltres com a societat, com a civilització, som capaços d'entendre en profunditat aquests patrons, les relacions que hi ha entre ells, les lleis fonamentals que dicten el seu funcionament, doncs al final tenim la possibilitat de poder utilitzar-les per crear i per desenvolupar noves eines que ens ajuden a resoldre problemes que en un principi semblarien irresolubles. El projecte principal aquest de combinar la intel·ligència artificial, les matemàtiques per fer front al càncer és el que m'ha portat una mica a escollir la carrera que he escollit i el trajecte que he fet, però paral·lelament estic fent altres coses perquè, clar, per intentar aprendre són importants. Hi ha com tota una sèrie de coses que potser semblen diferents però que estan connectades i si les vas treballant i vas filant, doncs pots tenir la possibilitat d'avançar més en aquest camí i és el que intento fer una mica, compatibilitzar l'estudi acadèmic amb el desenvolupament d'aquests projectes. De fet, l'últim que ha estat potser que ha tingut més repercussió és el tema de l'IGEM, no sé si és la competició de biologia sintètica més important del món, i bàsicament nosaltres hem estat treballant en un sistema d'intel·ligència artificial per intentar detectar i combatre les malalties resistents als antibiòtics. I això és l'última cosa a la qual he estat dedicant més esforços últimament, que he estat des d'abans de l'estiu. Per respondre això, anem al nostre laboratori de computació, on desenvolupem dues intel·ligències artificials, Alfa i Omega. La meva mare ve d'Extremadura, va venir amb 21 anys cap aquí, cap a Catalunya, per poder estudiar la carrera, i el meu pare és fill de dos treballadors també d'una fàbrica de Sevilla, i bàsicament són persones que han partit des d'una condició en la que no tenien res i s'ho han fet tot a base de treballar per poder estudiar i poder construir un futur. I bàsicament a mi el que m'han transmet és aquest tipus de saber fer, d'intentar com veure que amb el que tens has de fer que les coses estiguin una mica millor, Bueno, jo no tinc com una estructura molt clara a nivell del que faig cada dia, perquè com depenent de les condicions és com que potser tens períodes de més càrrega, potser tens períodes més distesos, llavors vas intentant com una mica organitzar-ho tot i anar fent d'allò, d'això, d'aquí, d'allà, i és una mica el procés. Però intento com que quan fas la mitja i ho mires des del lluny que estigui equilibrat. Soc una persona que té bastant interès pel tema, per un cert tema artístic també. Llavors, a mi el que m'agrada més a nivell, per exemple, d'explorar en aquest sentit és, per un costat, l'escriptura, la lectura també, m'agrada molt la producció visual. I també una cosa que és molt important per mi és la música, perquè també he estat tocant el violí molts anys i és una cosa que m'ha acompanyat des de sempre i que al final està amb tu. El fracàs forma part també de l'aprenentatge, I hi ha molta gent que potser s'espanta i no intenta les coses perquè diu fracassaré. O hi ha altra gent, per exemple, que t'intenta enganyar i et diu no, tot sortirà superbé, has de fer-ho tot perquè res pot sortir malament perquè tot depèn de tu. És mentida, no tot depèn de tu. Hi ha coses que a vegades no surten bé, però això forma part del procés. Llavors, a mesura que tu vas intentant i vas construint aquests passets, aquests ponts cap on vols anar, vas fent-te més gran com a persona. I jo crec que això és una cosa que la gent hauria de tenir present, perquè tenen molt de potencial i jo crec que a vegades no són conscients d'això. Si pongo que en mi simulación un día es 100 milisegundos, pues podré conseguir en un tiempo limitado cuál es la Cataluña que mejor funciona. Hi ha un cert vent de canvi, I jo crec que al final el que nosaltres hem d'intentar és sumar-nos en aquesta tendència i entendre que les coses estan malament, perquè si no les entens no les pots intentar arreglar. D'alguna manera el que a mi m'agradaria és poder contribuir en aquesta missió, en aquest repte que t'he comentat. Llavors,
en aquest camí de poder aprendre, de poder saber com superar aquests obstacles, de poder buscar nous reptes, poder veure com pots desenvolupar noves tecnologies, noves tècniques, a mi això és com que em plena. I poder compartir-ho amb la gent que estimes també és una cosa que és molt bonica i no sé, a mi sí que és d'alguna manera el que m'agradaria fer i em sento content de perseguir aquest camí, tot i que a vegades pugui ser tan difícil i puguis patir tant.